molt important repetir el que som. Som un moviment pla, ciutadà, pacífic, apartidista i assembleari. Per supost, totes les persones ens agrada que ens respeten, però en principi nosaltres ni promovem el conflicte ni ens agrada el conflicte. Estem ací per a generar solucions i des d'avui anem a començar a crear els grups de treball que anomenem comissions. Comissions no com fer-ne moltes, perquè no seria operatiu, però sí totes aquelles que puguen anar donant respostes a les necessitats. Vull dir que així caben totes les ideologies polítiques. Cada un que estem així té la seva pròpia ideologia i en ningú moment uno li dirà a un altre que està equivocat o que no. Simplement que així el que intentem és que estiga qui estiga en el govern denunciar allò que no fa correctament, que no fa bé. I ens dona igual com li diguen el que estiga sentat en l'alcaldia, ens dona igual. Simplement volem que siguin clars, honrats i que representen el poble, que per això ningú els obliga a ser polítics.